Diuen vostès que és que se continuen contratant barracones. I jo me pregunte, què vol que fem els xiquets mentre s'està construint el centre? Què fem? Es posem a donar classe en la fossa de l'obra, en el fossal, es posem a donar classe, posem allí el pupitre, i és que això és realment la diferència entre el govern del Botànic i el govern de todos a la càrcel. Eixa és la gran diferència. Ara mateixa no se contraten barracons a 10 anys mentre les obres del centre no avancen. Això és el que ja no passa. Cap alumne que hagi sigut escolaritzat des del 2015 en una prefabricada acabarà els seus estudis en una prefabricada, que era el que passava amb el Partit Popular. I com a mostra, un botó. Mire, després de 10 anys en barracons, este és el Col·legi Centres de València. Ja n'hi ha fonaments i n'hi ha columnes de deberes. Més tard del que ens agradaria. Això és deberes. Mire, este és el Col·legi Ciutat de Cremona, que ha estat 11 anys en barracons. Ja estan les grues treballant. Com li deia, més tard del que ens agradaria. Jo entenc que estan molt nerviosos el Partit Popular, però és que tenim que continuar en l'activitat parlamentària. El vostre govern ha fet cluc, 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 però aquí continuem treballant. Senyora Campello. Ja està bé. Senyora Campello, anem a... Miren, jo ja li he reconegut, senyora Ventura, i també ho ha reconegut el senyor Marçà. No anem tan ràpid com ens agradaria, però és que ens van trobar un territori que l'havien convertit en barraconlàndia i sense un servei d'infraestructures que estava totalment desmantellat i estava foradat econòmicament. Però malgrat això s'han finalitzat 17 grans obres durant els 3 primers anys de govern. N'hi ha altres 17 grans obres que s'estan fent. N'hi ha més de 473 actuacions en 161 municipis ja fetes. I ha escoltat vostè bé, actuacions, perquè ara se li diu actuacions a lo que són actuacions, quan abans se canviava una manivela o se canviava una finestra i se li deia que s'havia construït un col·legio. De fet, el pressupost executat durant el 2017 triplica l'últim del Partit Popular. S'ho he fet en colorets perquè pugui vostè veure-lo. En 2015 n'hi havia 12 milions i en el 2017 ja són 33,6 milions d'euros. I mire, davant Barraconlàndia, el despilfarro, el desmantellament que deixa el sistema pervers del Partit Popular, ens hem tingut que reinventar i innovar per treure els xiquets i les xiquetes de les prefabricades. I s'ha impulsat el Pla Edificant, que a dia d'avui ja té 160 milions en actuacions ja assignades pel conseller Marçà. Miren, senyories de Ciudadanos, l'eliminació de barracons és una de les màximes del govern del Botànic i hauria també ser-lo de vostès. Les escoles i les noves tecnologies no se paguen en propostes parlamentàries. Els centres escolars i les noves tecnologies se paguen en dinerets, senyora Ventura, en dinerets que venen de l'Estat. I vostès han aprovat uns pressupostos del senyor Rajoy que maltracten els valencians i les valencianes i fan que no puguem tindre una millor educació valenciana. Esperem que el nou govern tinga més sensibilitat del que han tingut vostès i Rajoy. Nosaltres sempre estarem al costat dels interessos dels valencians i valencianes. Li diguen al president Pedro o li diguen Mariano. Mire, senyora Ventura. Tiene que acabar ya, senyora Campello. Senyora Ventura, jo avui li dono la benvinguda a la defensa de l'educació pública valenciana. Benvinguda, senyora Ventura.